Podem construir la nostra col·lecció de fraccions amb les tires que ens sobren quan retallem a la guillotina. Si els donem les tires i els demanem que facin el seu quadre de fraccions per parella, surten converses que són molt interessants. Primer hem de determinar sempre la unitat. I segurament el primer que faran serà fer meitats. Les meitats. Amb la mateixa idea de la meitat, podem fer els quarts plegant la meitat pel mig i podem fer els vuitens. Un altre plec que és una mica controvertit i que els hi porta una mica de feina són per aconseguir els terços, els sisens i aquestes fraccions que serien de les famílies del 3. Si els hi deixem amb ells de parlar-ne i de provar-ho, el més fàcil és que demanin un regle per mesurar tota la llargada i després dividir-ho per 3. Està bé perquè així tornen a associar aquesta idea de la fracció amb la divisió. I a més estem fent la fracció d'un nombre perquè el total de la llargada de la unitat seria la que estaríem fent. Per exemple, en aquest cas faríem un terç de 29 centímetres o dos terços de 29 centímetres. Per plegar-ho els podem ensenyar a buscar el punt en el que s'està plegant així amb 3. Un cop tenim el terç i sabem plegar el terç, doncs tindrem les famílies del terç, que seran els sisens, també podem fer els novens fent la tercera part del terç. Tenim el terç, ja el pleguem per la meitat, tindrem els sisens. Aquesta activitat també la podem fer amb tires de serpentina, que ens pot anar bé. Busquem una unitat de mesura que ens sigui fàcil de mesurar amb el regle o així, i a partir d'aquí ells fan el seu quadre de fraccions, el retallen i l'enganxen a la llibreta. També podem fer el mateix fent fraccions amb el cercle de fraccions, però per això va bé tenir ja els cercles retallats. Per exemple, podem fer la meitat, podem fer el quart. També saben que plegant el quart per la meitat tenim el vuitè. Per tant, aquestes fraccions ja van veient que són totes, s'obtenen totes unes a partir de les altres. Què passa si volem fer el terç? Doncs el més fàcil és tallar per un radi. I ara també intentar plegar amb 3 de manera que coincideixin aquestes 3 parts iguals. I aquí tornem a tenir l'angle de 120 graus i el terç del cercle de fraccions. I la meitat d'un terç, que seria un sisè.